Bona tarda a tots. Alguns ja m'heu anat veient. Soc l'Eva Aguiló i soc la responsable de l'àrea pedagògica de la FEC. I avui us volem presentar el que és el certificat d'escola multilingüe, que és un certificat que ja fa molts anys que des de la FEC estem impulsant, que estem en un moment de fer petits canvis, de petites millores, i que la voluntat és anar canviant i millorant dia a dia. Amb mi estan els meus dos companys, la Montserrat Abril i l'Agustí Pal, que cadascun d'ells us presentarà una part més de certificat i l'Agustí més de temes de Cambridge que us poden interessar. Avui ho tenim muntat de tal manera que a les escoles que ja esteu amb nosaltres, amb el certificat d'escola multilingüe, doncs pugueu conèixer el que són les novetats que volem introduir. Són petites coses, però novetats que volem introduir en el certificat, algun servei que us volem donar per tal d'anar millorant tot aquest sistema. Un cop hàgim explicat això, la meva companya, la Montserrat, el que farà és, doncs, per totes aquelles escoles que no teniu certificat, que potser fa molt de temps que us el veu treure i que ara ja no sabeu com heu de fer, doncs us explicarà el procés des de zero, d'acord? Per tant, està fet pensat de manera que els que ja sou a escola multilingüe, podeu escoltar la primera part i després, si voleu, doncs ja pugueu sortir del webinar i fer la vostra, i tots aquells que estigueu interessats en saber això que us estem presentant, com he de fer-ho per poder entrar en aquesta certificació, doncs us quedeu una estoneta més i la Montserrat us ho explicarà. Per tant, aquí, lliurement, els que ja esteu, a la que jo hagi acabat d'explicar-vos i l'Agustí us hagi acabat de dir quines són els avantatges que podeu tenir aquest curs, doncs podeu marxar i descansar de la jornada d'avui i els altres continuem. Si us sembla, doncs comparteixo a la presentació i ja us dic que després d'aquesta presentació us la passarem a tots perquè la pugueu tenir i que pugueu, la penjarem aquí en el xat, doncs perquè la pugueu tenir i que pugueu mirar-la i valorar si us interessa o no us interessa a veure què tenim. Per tant, comparteixo. D'acord, suposo que ho veieu, Què us volem explicar avui? O sigui, el primer de tot és el certificat d'escola multilingüe, va néixer fa molts anys. En aquell moment, doncs, realment potser també ens ajudava a endreçar, ens ajudava a veure com tenim l'escola. Era un moment potser que al nivell de les llengües estrangeres li començàvem a veure la importància, però potser no era tan important com ho estem veient ara. Per tant, això ja va néixer per donar una resposta a la necessitat educativa. D'acord? Això la Montserrat us explicarà ben bé el procés de certificació. Avui en dia, el que també tenim molt clar és que, a més d'endreçar i de poder treballar tot el que estem fent a l'escola d'una manera endreçada en quant al multilingüisme, sí que veiem que és una estratègia de diferenciació. Si la meva escola pot tenir un certificat d'escola multilingüe i l'escola del costat no la té, en el moment actual que estem vivint, que realment ens interessa i necessitem diferenciar-nos dels companys del costat o sobretot de la pública. Hem de tenir en compte, sempre ho diem, des de la FEC, la competència la tenim a la pública. Per tant, que nosaltres puguem demostrar d'alguna manera que treballem una sèrie de procediments, de protocols en quant al plurilingüisme per tal que els nostres nens i nenes, els nostres joves, aprenguin més i millor les competències lingüístiques, doncs pensem que és important. Per tant, no només està pensat des del punt de vista de llengua, que és el que treballeu i el que treballareu i el que la Montserrat us obligarà a fer d'alguna manera per assolir aquest certificat, sinó perquè també veieu aquesta estratègia de diferenciació amb escoles del voltant. El que us deia, el certificat d'escola multilingüe, quan hi entrem, doncs ens ha de permetre això, sistematitzar, motivar, promoure, comunicar, valoritzar, fer visibles, qualificar tot allò que estem fent a l'escola, que segur que ja és molt. O sigui, estem convençuts des de la FEC que les escoles cristianes ja estem en un punt de multilingüisme important, de plurilingüisme important. El que potser cal és donar-ho a conèixer
i fer veure que realment ho estem treballant i ho estem treballant d'una determinada manera. Ara mateix, perquè sigueu coneixedors, escoles que tinguin la certificació vigent, doncs en tenim aquestes 17 escoles d'aquí. D'acord? Aleshores, doncs, des de diferents municipis, des de Barcelona, des de comarques, des de Ripoll, des de diferents llocs, doncs tenim aquelles escoles que ja tenen aquesta certificació. I per tant, aquestes escoles que tenen la certificació, com les escoles que a partir d'ara, a partir de la setmana vinent, es posin en contacte amb la Montserrat i realment estiguin interessades en participar en aquesta certificació, doncs tindran uns serveis que ara són els que jo comentaré per sobre perquè veiem, d'acord? Però totes aquestes ja podreu disposar d'aquests petits serveis que volem donar com a valor diferencial respecte al que havíem pogut fer fins al curs passat. Què podem oferir a les escoles de certificat d'escola multilingüe aquest curs? D'acord? Per un cantó podem oferir webinars formatius gratuïts, que el meu company, l'Agustí Pal, com a responsable d'aquí, de centre d'exàmens, central d'exàmens Cambridge, aquí de la FEC, doncs us explicarà quins són aquests webinars. Són webinars que estan pensats, en principi, perquè vosaltres els pugueu gaudir i serem molt clars, si realment després, si oferim un webinar gratuït que l'oferirà Cambridge i veiem que no hi ha prou gent, doncs potser hem de poder obrir altra gent, però està pensat perquè sigui per vosaltres i després ara en un moment l'Agustí us explicarà la temàtica que us pot interessar. Per altra banda, també el que us intentaríem és cada any poder-vos presentar algun producte, algun servei d'aquells que estan al mercat. Sabeu que a la FEC, doncs bé, tenim la sort que hi ha moltes empreses, hi ha molts productes que de vegades ens presenten, de vegades són interessants, de vegades no ho són tant, però aquells que considerem que poden ser del vostre interès, doncs d'alguna manera també amb vosaltres en concret us els presentaríem, si són de pagament, que habitualment són de pagament i així, doncs tindríeu unes condicions especials pel fet de ser d'escola multilingüe. Per altra banda, també parlant molt amb la Montserrat, doncs valoràvem el tema de compartir bones pràctiques, de què fan les escoles per millorar el nivell d'anglès dels alumnes, que si feu l'English Day, com el feu, com el teniu pensat. Això doncs ja veurem que al final de curs, algun dia, que les escoles plurilingües que vulgueu participar, que pugueu compartir, moments de compartir per tal d'entre tots poder créixer i poder-ho fer millor. Com hem dit que un dels punts importants de formar part de les escoles multilingües és aquest tema de màrqueting, de donar-nos a conèixer, doncs a dia d'avui ja tenim, ho volem acabar de millorar i ho volem retocar perquè estigui millor, a dia d'avui totes les escoles que teniu el certificat d'escola multilingüe, el teniu vigent, doncs, en el Triescola, sabeu que existeix la web de Triescola, hi ha la web de la FEC, la web de Triescola, tant en una web com en l'altra està aquest apartat que us comentaré. Penso que és més important el web de Triescola, que és el que algunes famílies, doncs, abans d'escollir escola pels seus fills, van a mirar quines característiques tenen les escoles. Doncs, si aneu a la web de Triescola, veureu que aquí a la part de dalt hi ha un apartat que diu escoles STEM. Posarem escoles plurilingües, d'acord? Perquè pensem que és important que les famílies entenguin què vol dir que és una escola STEM. Ara mateix no vol dir res, però quan la família vegi que és una escola multilingüe, què hi ha? Quan vagin en aquest apartat d'aquí, d'escola multilingüe, si ara ho esteu provant, veureu que és així, perdoneu, endarrere, el que podran accedir les famílies és amb una taula com aquesta, que nosaltres anirem actualitzant a mida que les escoles vagin apuntant-se tinguin la certificació d'escola plurilingüe, i hi haurà el nom de l'escola, com veieu, la població i una sèrie de característiques. Aquí, com veieu, hi ha una sèrie. És aquí hi ha un scroll que va tirant cap a la dreta i que va tirant cap a baix i que diu alguna de les característiques que tenen aquestes escoles. Si tenen batxillerat dual, si fan projectes internacionals, estades a l'estranger, si tenen extraescolars, activitats d'estiu, si tenen alemany,
si tenen a ICLE, d'acord? Si aneu corrent a l'escroll, veureu que aquí apareix. I si aneu amb l'escroll cap a baix, si voleu, deixo de compartir, ho mirem, perquè pugueu veure. Deixo de compartir i perquè veieu com funciona. Mirem aquí. I ara, per exemple, a veure si trobo la pàgina ràpid. Ara estic aquí. O sigui, quan aneu a la web de Triescola i aneu a aquell apartat que hem dit d'Escola STEM, doncs aniríeu a això d'aquí. Ho veieu? Es veu la pàgina? Sí, val. Sí. Aleshores, aquí, doncs veieu, tenim aquí les diferents escoles, aquí les diferents opcions que per certificat, quan heu fet la certificació, hem pogut anotar. Doncs si tenim anglès, educació infantil, si treballem a ICLE, si tenim auxiliars de conversa, si tenim quarta llengua primària, ja veieu, si tenim la quarta llengua l'alemany, diferents històries, i aleshores aquí, quan una família està veient això i diu, doncs mira, a mi aquesta escola doncs m'interessa, aquí veieu que jo no sé, poso la Salle, però aquí veieu quina Salle és, si és la Salle Premià, o la Salle Sant Celoni, o Manyanet Reus, o la Mà del Diví Pastor, és igual, la que sigui. Doncs quan una escola d'aquestes, doncs una família li pugui interessar, doncs directament clico aquesta, com podria clicar qualsevol altra, va a Manyanet i, no sé si ho veieu, directament aneu a la web, la família anirà a la web de la vostra escola. Pensem que això és important, perquè d'alguna manera el que estem fent és ajudar-vos a donar a conèixer. De la mateixa manera, si anem aquí baix de tot, veieu, tenim ja els logos, els vostres logos, i també el mateix, podríem accedir a les vostres webs per ajudar-vos a conèixer. Teniu en PDF també el mateix aquest quadre, per si el voleu comunicar a les escoles, si us feu en paper, de dir, doncs mireu, estem aquí i ens donem a conèixer així. D'acord? Pensem que és una manera de que us podem, ajudar a donar visibilitat. Esteu fent molta feina, pensem que aquesta feina és interessant, doncs, que les famílies tingueu algun punt, encara que sigui petit, on donar-vos a conèixer, doncs pensem que us pot ajudar. Torno a compartir la presentació. El punt de partida. Sí, aquí és on s'havíem quedat. Doncs que veieu això, per un cantó, formació, que ara us explicarà el meu company Agustí, per altre cantó, poder-vos presentar alguns productes, alguns serveis que pensem que puguin ser d'interès per vosaltres, sempre en temes relacionats amb el multilingüisme, i si hi ha algun tipus de condició de pagament que pugui ser favorable o que pugueu tenir algun tipus d'avantatge, les bones pràctiques i donar-vos visibilitat. Ara ja, a tot el tema de webinars formatius, li passo la paraula al meu company Agustí, que us explicarà una mica, doncs, això, la central d'exàmens Cambridge, i us explicarà primer el que és la part formativa, al final de tot, per si algú té interès, també, perquè potser hi ha gent que ho sap, però potser hi ha gent que no, el tema d'exàmens, que com a FEC també estem preparant, donem suport a tot el tema d'exàmens Cambridge, per si algú li interessa, al final de tot, ell també us ho tornarà a explicar. Per tant, Agustí, si vols, tu mateix. Moltes gràcies, Eva. Bona tarda a tots. Bàsicament, explicar-vos que des que la FEC va decidir constituir-se com a centre examinador de Cambridge, això ens ha donat l'oportunitat d'adreçar-nos directament a les escoles i donar una sèrie de possibilitats a cada escola, i entre elles, i parlant del tema multilingüe, es va decidir donar un impuls a el que és l'escola multilingüe amb el tema de la formació. En principi, si vols passar la diapositiva, Eva, en principi tenim preparat un programa de formació, un programa que és nou, l'implementem a partir d'aquest any, d'aquest curs, i que amb la voluntat que vagi progressant curs a curs i anar-lo millorant i anar adaptant-lo a les necessitats que anem veient que vagin sorgint. En principi, és un programa de 8 cursos específics per ajudar els professors d'anglès dintre l'aula i els alumnes
d'anglès de les escoles, és a dir, els equips formatius d'idiomes, i que tots els 8 cursos, que són sessions de 90 minuts, és a dir, no és una cosa empalagosa i una cosa molt feixuda, sinó que és una cosa que és pràctica i està donada per professionals del tema. Llavors, són 8 cursos que, com veieu, per l'escola multilingüe tindreu la possibilitat, és a dir, aquells que ja esteu certificats com a escola multilingüe, ja teniu aquests 8 cursos que són exclusius per vosaltres i que començaran a partir del dia 19 de gener, ja us farem arribar la informació i el detall de cada un dels cursos, però que aquí venen una mica explicats, per almenys el títol, i que ara ho comentarem una miqueta, i que finalitzen abans de la Setmana Santa, perquè creiem que després de Setmana Santa ja és un temps que necessitem dedicar-lo a les tasques més quotidianes i diàries que ja en són prous. Llavors, com veurem, aquí hi ha 2 tipus de categoria, que és amb els grocs, els cursos que estan assenyalats amb el color groc. Aquí participen no solament les escoles multilingüe, sinó els Preparation Centers que actualment ja tenim dintre la Fundació Escola Cristiana, que són els centres que ja estan examinant títols de Cambridge, que són Exam Preparation Centers. Per aquests tenen 4 cursos que són exclusivament per ells, si és que no estan certificats com a escola multilingüe. Per el que és escola multilingüe tenim aquests 8 cursos. Aquests 8 cursos, 4 d'ells, els que són només exclusius per ells, l'horari és entre les 4 i les 5 i mitja, creiem que és un bon horari per desenvolupar i per fer aquests cursos, mentre que els altres ja és una mica més tard, que és de 6 a 7:15, i que, com deia, són per cobrir una mica totes les etapes i totes les parts de la formació. A veure, aquests cursos, en principi estan donats per professionals de la branca de formació d'anglès, dintre el que és la part d'ensenyament per el que és la formació de cara als exàmens i de cara també a conduir les classes enfocant a les noves situacions que es podeu anar trobant com a professors dintre del que és una aula d'estudi. És a dir, des de problemes amb alumnes que puguin tenir dislèxies, per exemple, o altres necessitats específiques, com TDAH o com aquestes coses. És a dir, ja hi ha seminaris o webinars que enfoquen i ajuden els professionals per poder manejar una classe i poder-la portar a terme amb les màximes garanties. També ens trobem que molts professors es troben que dintre una mateixa classe hi ha diversos nivells, per exemple, i hi ha maneres de buscar reptes per cada una d'aquestes classes i per ajudar el professor a conduir-la i adaptar recursos per poder progressar i crear-se realment oportunitats clares d'aconseguir, és a dir, objectius clars d'aconseguir. Us anirem informant, és a dir, de tots aquests cursos són el contingut exacte de cada un d'aquests cursos, com que els tenim que publicar perquè els hi pugueu inscriure, nosaltres anirem enviant informació a totes les escoles multilingüe perquè us hi pugueu anar accedint. Tots ells, com ha comentat l'Eva, són gratuïts, són cursos que tant la Universitat de Cambridge com Cambridge Assessment estan fent un esforç important per ajudar-nos i ajudar el que és el programa multilingüe i ens demanen, com deia l'Eva, que hi hagi un mínim d'ocupació, és a dir, necessitem com a mínim que hi hagi 15 professors a cada un dels cursos amb assistència per poder-los focalitzar només a persones concretes del que és l'escola multilingüe, el qual ajuda molt perquè més o menys tots tenim la mateixa problemàtica i les mateixes necessitats. Llavors, a partir d'aquí anirem millorant, és a dir,
quan acabem aquests cursos farem una enquesta per veure quines són les necessitats possibles sobre una sèrie un ventall de possibilitats, de skills, no? Quines són les necessitats que considereu més importants perquè ens hi dediquem de cara al futur, i de tot això anirem fent un servei de formació contínua per donar aquest servei de millora contínua a tot el personal de la Fundació. Per mi, Eva, si et sembla... Perfecte, moltes gràcies, Agustí. Després, si acabes, cap al final els expliques, si algú està interessat pel tema exàmens, ja els explicaràs. Sí. Val. Ara continuem ja amb la meva companya, la Montserrat Abril. Recordeu que ara no us ho puc enviar encara la presentació, perquè com estic compartint jo la pantalla no puc entrar i sortir, però sí que quan acabem de tenir-ho us enviarem tota aquesta presentació en el xat. Si algú té algun dubte o així, doncs també teniu aquí els nostres mails, podeu enviar. I després, si voleu cap al final, si tingui preguntes o dubtes, doncs amb el xat també aneu preguntant i respondrem tot el que calgui. D'acord? Doncs, si us sembla, Montserrat, doncs tots teus. Bona tarda a tothom. Amb algú de vosaltres ja ens coneixem, és un plaer retrobar-vos, i amb d'altres doncs espero conèixer-vos ben aviat. Us explicaré el procés de la certificació, intentaré anar ràpid, ser breu, i perquè després, quan una escola està interessada, doncs ja ens posem en contacte i ja aprofundim una mica més. Quan una escola està interessada, escriu el correu que teníeu, que aquest correu estarà operatiu a partir de la setmana vinent, doncs immediatament li envio el quadern de certificació, que és un PDF amb tota la informació. A la pàgina 6, després us ensenyaré, hi ha el full d'inscripció. Llavors, quan l'escola envia el full d'inscripció, jo immediatament també li envio la rúbrica en la qual em baso per fer l'avaluació de la memòria que em lliurarà. Un cop l'escola té aquesta informació, doncs elabora la memòria. En tot aquest procés doncs pot trucar, hi ha assessorament, hi ha consultes, podem parlar, ens podem escriure, no hi ha cap problema. Un cop tenen la memòria acabada, la lliuren i jo em faig una valoració sobre uns criteris que després us explicaré. I envio un quadern de valoració provisional a l'escola amb una proposta de visita. Això és en el cas en què es compleixin els criteris mínims, que també després us explicaré. Un cop feta la visita, s'acaba de comprovar tot, o hi ha escoles que diuen, mira, doncs això no estava contemplat a la nostra memòria o no estava contemplat en el teu quadern de valoració, i llavors ho acabem d'aclarir, i posteriorment a la visita envio el quadern de certificació definitiu. Aquesta certificació té una validesa de 3 anys, fins ara tenia una validesa de 2 anys, i en aquest moment hem considerat que valia la pena ampliar-ho perquè en 2 anys tampoc es poden canviar tantes coses, i també entenem que quan una escola està certificada no tirarà enrere. El que li interessa és anar millor, com a mínim mantenir el que ja estava fent. També des del curs passat es podia adquirir una placa que també us l'ensenyaré. Com us comentava, s'envia el quadern multilingüe, i a la pàgina 6 d'aquest quadern, aquí, tenim el full d'inscripció. És un full, es diu full d'acceptació, s'ha d'omplir amb les dades, signar i segellar i enviar a l'adreça de certificació multilingüe. A partir d'aquí, quan ja tenim aquest full d'acceptació, comença el procés, jo envio la rúbrica i comencem. Llavors, sobre què valorem? Doncs la certificació multilingüe avalua allò que obtenim, que són els resultats, però també tot allò que possibilita, tot allò que fa l'escola que possibilita que obtinguem aquests resultats.
Tots aquests aspectes que possibiliten els resultats els hem anomenat agents facilitadors i els hem classificat en 3 criteris: lideratge, recursos i processos. Doncs tant lideratge, recursos, processos i resultats són els que anomenem criteris. I cadascun d'aquests criteris té uns subcriteris que són els que s'han d'anar desenvolupant. Veureu que en el quadern sempre es va dient que cal aportar dades, cal aportar proves, cal demostrar, etc. En elaborar la memòria, doncs, de vegades fan captures de pantalla, s'explica, hi ha registres que tingueu, hi ha escoles que envien annexos, hi ha escoles que envien fotografies, etc. Cadascú ho pot enviar com consideri, seguint els criteris. Bé, pel que fa al lideratge. El lideratge el definim com aquell comportament de la direcció del centre, de totes les persones que tenen una responsabilitat en el centre, respecte a la implicació que tenen aquestes persones respecte al projecte multilingüe. El que es pretén és que sigui un projecte de centre, que no sigui una qüestió d'un professor o d'uns quants professors o d'un departament que amb molta il·lusió han engegat un projecte, però que si aquelles persones canvien o perquè aquelles persones es cansen, poden passar diverses situacions, doncs el projecte mor. No, la qüestió és això, que sigui un projecte de centre, que estigui integrat en el projecte lingüístic, en els projectes d'innovació, en el pla estratègic, cada escola el que decideixi, però amb la implicació de l'equip directiu. Els subcriteris que hem definit en aquest criteri de lideratge seria el projecte lingüístic. Ja, si pots tirar enrere, sisplau. Gràcies. El projecte lingüístic de centre, s'ha de veure com s'ha elaborat, com se'n fa un seguiment, com s'avalua, com es comunica. Després, el compromís de la direcció amb el projecte d'escola multilingüe i també com es fa la comunicació externa d'aquest projecte. Com s'informa a les famílies, com s'informa a la societat en general. Es pretén que sigui una comunicació entusiasta, variada, engrescadora, etc. Pel que fa als recursos, hem anat posant aquestes imatges, si el lideratge seria la guia, els recursos, tot allò que utilitzem per fer el camí per obtenir uns resultats. Llavors, aquest criteri recull tot allò de què es dota l'escola per engegar i tirar endavant el projecte multilingüe. Són recursos tant humans com materials, etc. Els subcriteris que hem triat o que hem definit per al criteri dels recursos serien els recursos humans, els recursos materials i també la implicació del claustre. Com us deia abans, no interessa només que sigui el Departament de Llengües o el professorat de llengües estrangeres el que està implicat en aquest projecte, sinó que sigui una qüestió general de tot el centre i, per tant, tothom d'una manera o altra hi estigui implicat d'alguna manera. Pel que fa als recursos humans, tindríem tot l'aspecte de la formació, tant en llengües estrangeres com amb la didàctica de llengües estrangeres, com amb la formació, per ensenyament de continguts no lingüístics en anglès, seria l'AICLE, també la formació del personal no docent, d'altres, de famílies, etc. Els recursos materials, tot el que s'utilitza a les classes o per l'ensenyament de les llengües i tant analògics com digitals, també la integració de les TIC en el projecte. Pel que fa als processos, seria ja fem el camí amb els recursos i amb la brúixola que tenim, doncs totes les activitats que es facin al centre per assolir aquesta formació multilingüe de l'alumnat. I els subcriteris que hem definit per a aquests processos, aquest criteri de processos, serien
el tractament curricular de les llengües estrangeres, quantes hores es fan, com es treballa, com es fa l'atenció a la diversitat, quines iniciatives AICLE s'han endegat en el centre i les iniciatives transversals. També tot allò que afecta a altres matèries i a totes les etapes, no només a una etapa o unes classes determinades. I, finalment, l'anglès immersiu. Tota l'exposició durant un cert temps determinat i continuat d'anglès o altres llengües, pot ser el francès, les llengües que s'hagi decidit en el centre. I, finalment, pel que fa als resultats, doncs són els indicadors que s'hagi dotat al centre i també d'indicadors externs que evidenciïn el rendiment i l'impacte que hagi tingut en la comunitat educativa de tot això que s'ha estat fent en el marc del projecte multilingüe. Els subcriteris que tindríem resultats d'aprenentatge, aquí podríem tenir les proves de competències bàsiques, els resultats de selectivitat, el fet que s'hagi hagut de triar uns llibres de text amb un nivell més elevat, per exemple, tot el tema de la certificació externa, participació en concursos i la satisfacció de la comunitat educativa. Moltes escoles que esteu certificats amb la norma ISO passeu enquestes. Quan nosaltres parlem de la satisfacció de la comunitat educativa no ens referim només a passar enquestes al professorat, sinó també a l'alumnat, a les famílies, al PAS, etc. A tots els estaments que conformen la comunitat educativa del centre. I aquí tindríem una mica el conjunt, la guia, el lideratge, ens dotem d'uns recursos, iniciem un camí amb els processos i al final obtenim uns resultats. I tot això és el que contempla el quadern de certificació multilingüe. Bé, per cada criteri s'atorguen uns punts. Pel que fa al lideratge són 150 punts com a màxim, els recursos 150, els processos 300, en total els agents facilitadors serien 600 punts i dels resultats 400 punts. Això fa un total de 1.000 punts. Aquesta seria la puntuació màxima de certificació d'una escola multilingüe. Quina és la puntuació mínima? Doncs seria un terç de cadascun dels agents com a mínim. Lideratge 50 punts, recursos 50 punts, processos 100 punts. Tot això veieu que suma 200, però diem igual o més gran de, perquè en total, com a mínim, els agents facilitadors s'ha d'obtenir una puntuació de 300 punts. I de resultats, com a mínim, una puntuació de 200 punts. I la suma d'agents facilitadors i de resultats ha de ser com a mínim 600 punts per aconseguir la certificació. Hi ha escoles que a mig certificació o de vegades diuen, bueno, potser parlem i fem aquest assessorament perquè moltes vegades fem moltes coses que no en som prou conscients. I és qüestió de recollir-ho tot i tot va sumant. Com es concreta això? Com es fa? Doncs bé, no significa que haguem de fer coses diferents, sinó que haguem de recollir tot allò que ja estem fent. Com ha dit l'Eva abans, a totes les escoles estem fent moltes coses, doncs classificar-les, que totes aquestes coses que estem fent, posar-les en aquests 4 calaixos de lideratge, recursos, processos, resultats, classificar-ho. A la guia està explicat, amb assessorament també podeu comptar amb això, amb aquesta ajuda, i amb tot això anem veient el que podem recollir. Ho tenim tot classificat i al final, amb tot això, anem veient el que va sumant. Amb tot això, doncs, obtenim els punts, ja us dic, amb
amb les rúbriques, aquests tenim una rúbrica per cadascun dels criteris i per cadascun dels subcriteris. Estan dividides en 4 blocs d'assoliment i està perfectament detallat amb alguns exemples que us pot ajudar a l'hora de fer el quadern, de fer aquesta memòria que heu de lligar. Molt bé. I ja, per acabar, en el moment en què es fa la inscripció, el cost de la certificació multilingüe són 540 € més IVA. En el moment de fer la inscripció, de lliurar el full d'acceptació, es factura la meitat, 270 €, i en el moment d'obtenir la certificació, quan ja s'ha fet la visita, quan ja s'ha acabat el procés, la segona meitat, els 270 € restants. També l'any passat algunes escoles van demanar el poder disposar d'una placa de metacrilat per poder penjar a la porta de l'escola, que el fet de la publicitat, del màrqueting és important, i des del curs passat també es pot adquirir aquesta placa que té un cost de 50 €. Té una mida de 40 per 40 i bé, les escoles que han decidit penjar-la també l'han adquirit. I en principi aquest seria molt així de pinzellades el procés, i qualsevol qüestió que tingueu la podem comentar i si no, ens parlem en privat. I passo la paraula una altra vegada a l'Eva. Moltes gràcies. Gràcies, Montserrat. Doncs ja veieu, intentem anar ràpid per no entretindre gaire. Després qualsevol dubte i consulta o la fem pel xat o directament amb els mails que us deixarem, doncs ens podeu consultar. Ara ja per acabar, l'Agustí, com veieu, dintre de tot aquest context de procés i de resultats, és cert que hi ha un apartat de resultats en què és important poder demostrar que els nostres alumnes, els nostres nois i noies, tenen un nivell d'anglès determinat. I molts cops, molts de nosaltres, el que ja fem és anar a Oxford, a Cambridge, a diferents entitats, a que se'ns ho certifiquin. Doncs Agustí, com a responsable de la central d'exàmens de Cambridge aquí a la FEC, us explica també molt per sobre com funcionem, per tal que si algú estigués interessat o així, directament es pugui posar en contacte amb ell i dins del projecte de l'Escola Multilingüe o fora del projecte de l'Escola Multilingüe us podem atendre pel que necessiteu. Per tant, Agustí, també et deixo ara tu, que puguis acabar-ho. Perfecte, Eva, moltes gràcies. Bé, és una mica la continuació del que hem estat comentant abans. Sabeu que ara com a FEC, la FEC sempre ho ha fet, d'alguna manera o altra, però sempre ha tingut la voluntat d'anar ajudant i avaluar el que són els alumnes dels seus centres. En aquest moment ho fa d'una manera interna i tenim un departament propi. Estem autoritzats per fer tots els exàmens des del nivell A1, pre-A1 fins al C2, tant en la vertent d'anglès general com d'anglès for schools, que és, diguem, temàtica específica per a escoles. Com sabeu, tot això està cobert, està emmarcat dintre el marc europeu de referència, que és internacional i que marca no solament per l'anglès sinó per tots els idiomes els nivells que acrediten els estudis o els coneixements dels alumnes. Hi ha una part que és pels young learners, que és tota la part de primària, és a dir, tota la part amb una temàtica molt específica, amb continguts molt específics per als nens i nenes més joves, i llavors això es va posant a la part for schools, que ja són, els nois ja tenen una edat una mica més, són una mica més adults i tenen una temàtica també més concreta i específica per ells. Llavors, nosaltres, dintre del que és el departament, la idea és donar el servei com més escoles ho necessitin o ens ho demanin, doncs millor. Nosaltres estem preparats per fer-ho. Actualment evidentment ho fem per tot Catalunya, Andorra, a Balears no hi anem, però sí que fem tot Catalunya i Andorra i ens desplacem per fer els exàmens. Aquí hi ha les possibilitats de fer-ho in situ, és a dir,
si una escola o un grup d'escoles en un determinat territori o una determinada escola té un número suficient de candidats per fer els exàmens, nosaltres ens desplacem i els fem directament. Ens encarreguem de tot, és a dir, de lo que és tot el que és el tema de supervisió de l'examen, si cal inclús el tema dels invigilators, si és que no els vol proposar la pròpia escola, que moltes escoles volen premiar a vegades alumnes seus destacats o que tenen un cert nivell d'anglès alt, facilitant-li que facin la formació per poder ser vigilants d'exàmens i tal, i això és una cosa que mentre no siguin professors o alumnes dels propis invigilats es pot fer. I portem els examinadors, els oral examiners que es dediquen concretament a examinar la part oral dels exàmens, etc. Llavors, si per exemple una escola no arribés a tenir aquest mínim d'alumnes possible per provocar que es pugui fer un desplaçament in situ, el que no fem tampoc és deixar sense servei o deixar penjada aquesta escola o aquest alumne en concret, no? O aquests alumnes en concret. Nosaltres ens encarreguem de buscar la solució més còmoda i més factible per no deixar, perquè poder donar aquest servei en aquest candidat que ho està desitjant. A vegades és, potser el que deia abans, en una escola del costat, una escola del barri, o una escola de la comarca, o a vegades desplaçant-se a Barcelona o desplaçant-se a llocs del territori. El procediment és molt senzill, és a dir, no és una cosa feixuda, senzillament és perquè, com deien abans, moltes coses nosaltres ja les estem fent i les que creen una mica de dubte, per això fem aquests cursos d'orientació, que són cursos específics que treballen coses que per experiència ja sabem que són importants i que són necessàries per ajudar els professors i poder arribar a assolir els objectius que es marquen. I, com us deia, els procediments són realment senzills. Es tracta de consensuar dates entre les escoles i el nostre departament. Tenim un equip amb una experiència grandíssima i que estan totalment bregats amb tota la gestió d'aquest tipus de servei. Com us deia, es fixa una data consensuada, s'aprova, mentrestant es fa tota la formació i tot l'assessorament necessari amb les escoles i el dia de l'examen nosaltres ens presentem a fer l'examen i les proves orals. A partir d'aquí hi ha uns plaços, s'envien els resultats a cada un dels alumnes, els alumnes inclús els poden conèixer directament a través de la web, és un servei nou que fa Cambridge, i després es poden fer les entregues de diplomes que moltes escoles cada cop tenen més ganes i més predisposició a fer-ho perquè això fa que sigui un esdeveniment acadèmic important i que ajuda a l'hora també de divulgar el servei que la pròpia escola fa. Aquestes escoles es converteixen en preparation centers que els donen una sèrie d'avantatges, entre les quals poder utilitzar el logo de Preparation Center i poder-lo publicitar amb les comunicacions o amb el que és l'escola, amb les comunicacions internes i externes de l'escola i una sèrie també de serveis que o bé a través nostre o bé de la pròpia Universitat de Cambridge van rebent. Bàsicament és això, és dir, aquí us hem posat, com veieu aquí en la diapositiva, dintre del que és la pròpia web de Cambridge, que es pot accedir a través de la nostra pròpia plana web de la central d'exàmens Cambridge FEC, tot el que és la part de recursos, de webinars, perquè hi ha webinars d'aquests webinars que fem nosaltres concret per als nostres professors certificats. Hi ha webinars que també es fan d'una manera oberta per la resta del món, no solament
de Catalunya o Espanya, sinó del món. Però aquí hem aconseguit de la universitat, tant amb la vertent de la PRES com de CESMEN, que ens ho preparin exclusivament per nosaltres. Llavors això ens fa que sigui una cosa molt més acurada i molt més adient i molt més enfocada a les nostres necessitats reals. Com us deia, aquests webinars que són oberts o poden ser oberts es poden consultar tots els webinars que s'han anat fent antigament. És a dir, aquí en l'apartat de webinars no solament hi ha el previst nou, sinó també hi ha tot el que s'ha anat fent i que s'ha gravat. I després hi ha tot d'eines tant per als professors, per nivellar els alumnes a la classe o per saber quin nivell tenen, és a dir, per tenir la foto de quin és el nivell que té els seus alumnes a la classe i, com diu en aquesta pròpia diapositiva, també per als alumnes i les famílies dels alumnes hi ha un recull de material, de recursos i de molta documentació que precisament un dels cursos que fem és saber triar aquesta documentació perquè n'hi ha molta, però s'ha de saber triar, s'ha de saber canalitzar i no difondre l'esforç i que quedi tot focalitzat i poder fer el que es necessita en cada moment. Bàsicament aquest és el servei i aquesta és la nostra missió. Dintre la part del que és els exàmens de Cambridge tenim aquesta doble vertent. Ajudar amb la formació al que és l'escola multilingüe i ajudar a les escoles FEC a certificar-se amb els exàmens de Cambridge. Moltes gràcies per la paciència i ja li passo un altre cop la paraula a l'Eva. Doncs moltes gràcies, Agustí. Doncs fins aquí la nostra presentació. Deixo de compartir per poder-vos passar la presentació i si teniu qualsevol pregunta, qualsevol dubte, doncs si us sembla pel xat, intentem anar contestant i a partir d'aquí, doncs això, els mails que us passem, els que són personals, doncs ja ens funcionen. El mail de CEM, de Certificat d'Escola Multilingüe, a partir de dilluns ja el tindrem a disposició vostra perquè pugueu consultar-los tot el que vulgueu. Una pregunta, alguna cosa? Montserrat, alguna cosa que vulguis comentar mentre penjo aquest document? Bé, doncs només dir que les escoles que ja estan certificades amb la seva certificació caducada doncs fan la renovació. Al cap de 3 anys hi ha escoles que ja han fet la primera, la segona renovació fins i tot també, i llavors el procés és el mateix. És agafar el quadern que ja tenien i ampliar-lo amb totes les incorporacions noves que hagin fet. Però es fa exactament el mateix. Perfecte. El mail de consulta l'enviareu tot així. Ara us enviem el document, la presentació, i aquí tenim els mails. A veure si aquí ho puc fer-ho ara. S'està penjant. Ja teniu la presentació, la teniu penjada en el xat. Per tant, us la podeu descarregar, la mireu, consulteu, veureu que en diferents apartats estan els mails tant de l'Escola Multilingüe com el de l'Agustí, com el meu, i qualsevol pregunta la podem anar fent. Ens pregunten les rúbriques d'avaluació del CEM, les tindríem si fem la inscripció? Sí, just en el moment en què s'envia el full d'acceptació, immediatament ja enviem les rúbriques. Quant de temps es triga en tot el procés de certificació, més o menys, Montserrat? Doncs depèn de l'escola. El que es triga més és a recollir aquesta informació. Hi ha escoles que ja ho tenen més recollit, hi ha escoles que no i que ho han de... Però un cop ja s'ha lliurat el quadern de certificació, és qüestió de jo el valoro, fem la visita, quedem un dia per fer la visita i ja la setmana següent ja tenen la certificació total. Normalment a la visita abans es lliurava un full, un certificat, però les escoles que volen la placa, doncs ara ja n'hi ha disponibles a la FEC i per tant ja si es demana amb antelació jo els hi porto. Llavors en el moment ja de fer la certificació
I també s'envia el logo de la certificació perquè el pugueu incorporar a la pàgina web o als documents o allà on considereu oportú. Ens pregunten també, les escoles que encara no estan certificades i els docents estan interessats en participar en els webinars de Cambridge, on hem de realitzar la inscripció? Agustí? Sí, això enviarem una informació a totes les escoles, tant centres preparadors com escoles de la FEC, focalitzada a cada un dels, és a dir, a cada col·lectiu els cursos que li corresponen i en allà podreu fer la inscripció directament. O sigui, aquí en principi, com diu l'Agustí, aquella escola que ara comença el procés de certificació, nosaltres ja la comptem dins del conjunt d'escoles a les que els oferim aquest servei. Per tant, en el moment en què ja heu fet el primer pas de fer la inscripció a la certificat d'escola multilingüe, ja us informaríem. De fet, si heu vist ahir i avui, us hem demanat també per tot això més o menys va lligat, els responsables d'idiomes de les escoles, doncs bé, per tenir aquests contactes, per poder-vos informar en funció de cada escola en quin punt està, d'aquests webinars i d'aquestes formacions que us podem oferir. Aprofito per dir una altra cosa que m'he trobat darrerament a les escoles, que em diuen és que abans teníem auxiliar de conversa i ara, per la conjuntura del Covid, no en tenim. O és que abans fèiem grups flexibles o diferenciats o fèiem codocència i ara no podem pel tema del Covid. Doncs és conjuntural i, per tant, ho tenim clar, ho tenim en compte i no passa res. Ja sabem que ara les escoles estan organitzades com es pot. I això no. Igual que abans jo entrava sempre a les aules i parlava amb els alumnes i ara això intentem no fer-ho. Llavors, són qüestions que es van adaptant depenent de les circumstàncies. També hi ha hagut alguna escola, l'any passat, que tenien molts grups confinats i van fer la visita online. Vull dir que això també és una qüestió que es tracta amb cada escola, no hi ha problema. La pregunta és, si no ens preparem per tenir el certificat, no podem accedir als webinars. Podeu accedir a aquells que ha dit l'Agustí, no? Agustí ja sé que respon, aquells que són oberts per tothom, però les formacions que són específiques és un servei que oferim, o sigui que Cambridge ofereix especialment aquest tipus d'escoles. Efectivament, o sigui, hi ha uns webinars que són focalitzats per multilingüe, uns altres per Preparation Centres i uns altres per la resta d'escoles. Llavors, nosaltres, com deia l'Eva, hem demanat qui és el responsable d'idiomes o qui és el responsable d'anglès de cada un dels centres per poder tenir una comunicació directa amb ell i poder tenir una fluïdesa amb la comunicació i amb l'intercanvi d'informació d'aquest tipus. Tot això va agafant forma i estem treballant, estem pendents de rebre tota la resposta d'aquests comunicats i en punt ja ho tinguem tot actualitzat, ja començarem a enviar informació per coses com la que comentes dels webinars de Cambridge. Per tant, això, tal com diu l'Agustí, hi ha diferents nivells de webinars, uns webinars oberts a tothom, i aquests des de l'Escola Cristiana, des de podem comunicar, entrant a la web de Cambridge i així es pot saber. Hi ha uns que, per tant, els de l'Escola Multilingüe poden participar, hi ha uns més orientats a centres preparadors d'exàmens on les escoles multilingües també poden participar, i hi ha uns que són específics per a les escoles multilingües, que és com a deferència, com a servei, ja que té un cost a participar i fer tota aquesta certificació, com a deferència amb ells, Cambridge els fa aquestes formacions. Una pregunta més. Intentaríem ser puntuals. En principi vam començar a preparar els certificats, la renovació. Perdoneu, aquí. Vam començar a preparar la renovació de certificació multilingüe el curs passat i pel Covid no ho vam tirar endavant. Entenc que el que vam rebre el curs passat, la rúbrica del quadern no ha canviat, no? En principi no, però si de cas ens tornem a posar en contacte. Millor en parlem i veiem.
Una altra pregunta és, si no presentem els alumnes exàmens oficials, podem arribar a tenir punts? Els punts per tenir la certificació? Sí, hi ha escoles que no fan certificacions externes i estan certificades com a multilingües. De fet, és, com us deia, si entreu al Tria Escola i mireu, podeu veure les escoles que estan. Ens falta l'última escola, que va certificar la setmana passada, doncs veureu què tenen aquestes escoles. Per tant, a partir d'aquí us podeu fer una idea de què cal o què no cal tenir. Una altra pregunta. Doncs si ho tenim clar, nosaltres volem ser puntuals, per això que us deien, perquè ja és una bona hora, perquè estem tots molt cansats. Perdona, Eva, pregunten si és pública la puntuació. No és pública. El quadern s'envia només a cada escola i és d'ús intern. Entenem que no cal això. I normalment a cada recertificació la puntuació va augmentant, però és igual el que té 600 punts com el que en té 800. El fet de poder-ho publicitar ara amb el Tria Escola i així, que teniu els ítems, d'alguna manera no et diu el número, però sí que et diu els serveis que tu ofereixes a l'escola dins del teu projecte multilingüe. També perquè ens fem una mica la idea. Aquesta taula l'hem construït ara per les escoles que tenim. Segurament serà una taula viva que anirà creixent en quant a escoles i en quant al projecte multilingüe de cadascuna de vosaltres. Doncs, hi ha alguna pregunta? Perquè si no ja volíem fer-se puntuals, havíem dit una hora, doncs que pogués ser realment... Hem començat a 33, som 30, per tant, seríem força puntuals. Recordeu, teniu els mails, qualsevol dubte, qualsevol consulta, qualsevol cosa que us estigueu interessats, doncs, sobretot amb el mail que a partir de dilluns estarà, de FEM Escola Cristiana ORG, doncs, seguir totes les consultes i qualsevol altra cosa, doncs, amb qualsevol de nosaltres ho podeu parlar. D'acord? Doncs moltes gràcies per assistir, moltes gràcies per la paciència i esperem poder compartir amb vosaltres les bones pràctiques d'allò que estem fent el dia a dia a les escoles multilingües. Moltes gràcies. Bona nit a tothom. Bona nit, gràcies. Moltes gràcies.